I el futur TAC de l'Hospital de Formentera començarà a instal·lar-se aquest primer trimestre després que s'hagi conegut l'adjudicació del concurs per un import de 322.000 euros. El preu preveu l'aparell i la instal·lació, així com el manteniment integral durant 2 anys. Es tracta d'un tomògraf de darrera generació de 16 talls que permet la millora en la qualitat de la imatge i la reducció de la radiació en prop d'un 70%. Durant l'any passat es van realitzar 473 TACs a Can Misses de pacients provenients de Formentera, 160 dels quals varen ser de caràcter urgent. Aparte, el importe de adjudicación ha sido bastante menor que el de licitación, lo cual es una buena noticia también para las arcas públicas, y además el poder ahora mismo saber que en el primer trimestre del año se estima que esté ya instalado y que los pacientes de Formentera van a poder disponer de una mejor calidad asistencial, si cabe, con lo que tienen ya.